tenim un llarg seriat d'actuacions en tots els camps. Jo només voldria recordar que fa 3 o 4 anys els nostres xiquets jugaven a futbol en camp de terra. En aquest moment juguen en 3 camps de gespa artificial més un estadi que és l'enveja de la província. Però d'alguna manera no acaba aquí ni molt menys les actuacions d'aquest equip de govern. El projecte d'estructura coberta del PAI fora forat, el projecte d'adequació i manteniment de camins rurals, el projecte d'aigua potable i d'incendis de l'ermita Sant Sebastià, el projecte de construcció d'aceres de l'avinguda Francisco José Balart, el projecte d'accessibilitat i renovació de Sánchez i la plana de Tomàs Martí Sidó, el projecte de Bosch Parc de l'Avenida 29 de setembre. Aquí mateix al costat estem rodejats de 2 obres d'aquest equip de govern, el mercat municipal i el carrer Santa Rita, i per detrás la rehabilitació de l'edifici del Tirull. Només en aquesta zona, com en moltes altres zones d'aquest poble. Però no només són les obres, són les actuacions. És preparar la nostra ciutat per sortir de la crisi. I aquest equip de govern ha fet inversions, ha fet prèstecs, dels quals, d'alguna manera, poden possibilitar el que vol la societat. La societat vol treballar. Tenim que estar disposats. I en aquests prèstecs s'ha pres o s'ha iniciat un polígon industrial i un centre de coneixement. Per tant, quan aquí surti de l'endeutament, que estic clar que sortirà, aquest poble està, d'alguna manera, invertint per al futur.